Per què he de pensar en això? Cap dels dos pot morir abans que l'altre. Ni ficar en merders l'altre. Ni dir-li mentides. O li haurà de pagar un milió. Que m'has obert totes les cartes. Em pensava que no tornaries. Això és una merda. Amb qui de tots dos us agradaria viure? Sugar Bear.